bon dia, benvinguts a Què m'expliques, el nou programa d'entrevistes de Llums de la Ciutat. Així doncs, deixem enrere el programa Aire Fresc d'abans de l'estiu i comencem amb aquest Què m'expliques amb una estructura molt diferent al programa d'Aire Fresc. I així doncs, per començar, per encetar aquest primer programa, tenim en Roger Montanyola, que és secretari general d'Unió de Joves des del 2009 i regidor de Joventut de l'Ajuntament de Premià de Mar. Ets llicenciat en Ciències Polítiques i d'Administració i, si no m'equivoco, actualment estàs cursant un postgrau de lideratge polític i governança local. No t'equivoques. Molt bé. Doncs, i en aquestes properes eleccions ets candidat de Convergència i Unió, que només seràs el candidat més jove, 24 anys, per ser diputat, amb possibilitats de ser elegit, i ocupes el número 35 de la llista. Això mateix. I a nivell més personal he llegit que t'agrada tocar el piano i que fas esport, entre en concret el golf, que ha sigut campió de Catalunya. També. Molt bé. Quantes coses diverses. I ja estem posats en context i doncs comencem. Preparat? Endavant. Sí? Quins objectius es marca Unió de Joves? Home, principalment un, que és aconseguir representació parlamentària, cosa que sí que vam fer el 2006 i que ara intentem repetir. És a dir, les joventuts dels partits sempre intenten com a mínim tenir un cap visible que estigui a les institucions democràtiques i en aquest cas m'ha tocat a mi la possibilitat de poder-ho ser. És complicat perquè diguem que amb la llei de la paritat, etc., la posició de les llistes s'ha anat complicant una miqueta i per tant estem en un número en el qual o traiem molt bons resultats o no entraré, però l'esperança és que sí, que així sigui. Té alguna prioritat primordial, Unió de Joves? Si entrés com... Home, sí, com a joventut política, com a lobby que representa, el que pretén és que les seves idees, els seus postulats es puguin desenvolupar al Parlament. Tenint en compte això és molt difícil, és a dir, en l'hipotètic cas que entréssim, el grup de Convergència i Unió, el que pretendria Unió de Joves és tenir la seva pròpia veu allà dintre, i per tant poder opinar sobre tots els temes de país que ens interessin i sobre els quals, sobretot, els que afecten a la gent jove. Bàsicament en aquesta línia és on volem treballar. I creus que cal un canvi a Catalunya? I tant. El cal i quin canvi? Home, cal un canvi, no allò que diuen els socialistes d'un canvi real, perquè jo crec que canviar el que hi ha per lo mateix, això no és canviar, és continuar, i nosaltres el que pretenem és canviar de govern, canviar d'un govern que té 3 caps a un govern que tingui un sol cap, sobretot això, perquè entenem que en un moment de crisi és una mica un guirigall que hi hagi 3 persones amb idees molt diferents que vulguin tirar endavant un govern. Què provoca això? Provoca que davant de cada tema, davant de qualsevol cosa que surti, tenim 3 postures diferents i abans no ens posem d'acord ja ha acabat. Clar, els governs tenen que donar resposta, els governs tenen que liderar i tenen que tenir un rumb fixe. I ara ni hem tingut ni rumb fixe, ni hem liderat res i la prova està en que tenim un 40% d'atur juvenil, un 30% de fracàs escolar i que a més Catalunya, en respecte al que havia estat, és a dir, un lloc respectat i admirat, ara és una simple comunitat autònoma. Llavors, creus que aquests últims 7 anys, ja tant amb el president Montilla com amb el Pasqual Maragall, els anys de tripartit, creus que Catalunya ha avançat o s'ha quedat enrere? Jo crec que ha avançat en coses, lògicament ha tirat enrere. En què ha avançat? Doncs ha avançat a nivell de competències, perquè a l'Estatut, com bé sabeu, donava a Catalunya més capacitat d'autogovern, per tant, hi hagués hagut un govern d'esquerres, de dretes, de dalt o de baix, hi hagués hagut més autogovern, per tant, en aquest sentit hem avançat. Tot el que voldríem? No. I per tant nosaltres creiem que hem de seguir en aquesta línia. I per què hem tirat enrere? Doncs perquè respecte a la resta de l'estat espanyol hem passat de ser la comunitat de referència, el lloc de referència, el català envejat, hem passat a ser una mica allò el català tonto, els cornuts que diem i paguen el beure. I nosaltres no estem d'acord amb això. Catalunya ha de ser pionera, ha de ser puntera i no ho serà lamentant-se de res, sinó que ho serà quan la seva gent s'ho cregui que això de Catalunya és algo potent i algo que cal que estimem. Ara mateix estem a la recta final de les eleccions i totes les enquestes, tots els sondeig, diuen que Convergència i Unió guanyaria les eleccions amb una àmplia majoria, però igualment no li donen la majoria absoluta que necessita per governar sol. Si això no es donés, no tingués majoria absoluta, Unió de Joves té alguna predilecció per alguna formació, amb algun partit en concret? No, la idea és governar sols pel que t'he dit abans, perquè jo crec que en un govern i en un moment de crisi com l'actual el que no podem fer és que tinguem 3 idees diferents o 2 idees diferents que opirin coses molt diferents de tot. El que fa falta és algú que lideri, és a dir, si féssim un símil nàutic, necessitem que algú agafi el timó, que fiqui un rumb i vagi cap a aquell rumb. Que a la gent li pot agradar o no?
Home, evidentment, a tothom no li agradarà, però els governs no han de caure bé la gent, sinó que el que han de fer és liderar el poble, no? I aquest és el que jo crec que diferencia Convergència i Unió del tripartit. El tripartit, abans de fer qualsevol tipus de política, el que fa és a veure si s'enfadaran els meus votants, a veure si amb això perdré vots. Clar, així no podem tirar endavant, no podem governar en funció dels que ens voten, hem de governar per tothom, i governar a vegades significa prendre decisions que a la gent no li agradi, prendre decisions dràstiques, i evidentment en un moment de crisi s'hauran de prendre, que ningú en tingui cap mena de dubte. Però bé, precisament aquest és l'art de la política, aquest és l'art del govern, i això sí que estem disposats a fer-ho nosaltres, no? Bon, crec que tinc la resposta a aquesta pregunta, però segons tu, quin és el candidat que comunica millor el missatge, quin és el candidat que té més carisma, que arriba millor al poble? Jo crec que el candidat que arriba millor és l'Artur Mas. Per què? Doncs bàsicament perquè és el que porta més anys com a candidat a la presidència de la Generalitat, porta una experiència com a conseller en cap, com a cap de l'oposició, que això és innegable, i per tant tot això són elements que li porten coses positives. Això vol dir que els altres candidats són dolents? No, ni molt menys. És a dir, jo crec que seríem molt injustos si creiéssim que a Convergència i Unió tenim la veritat absoluta i som els millors i els altres no ho són. Això no és així. Hi ha gent bona a totes les cases, només faltaria. El que creiem que és bo de Convergència i Unió és el projecte. I a més un projecte acompanyat d'un bon líder i un projecte acompanyat d'un bon equip doncs és el que és millor. Però que quedi molt clar això, que nosaltres no volem destrossar ningú, no creiem que la resta de partits siguin dolents i nosaltres bons. El que creiem és que el nostre programa és millor, simplement això, no? Ara, últimament, aquest any es presenten, han aparegut diversos partits, i entre ells Reagrupament i Solidaritat Catalana, que es consideren són independentistes. Creu que això pot confondre el missatge, pot confondre la gent amb Convergència i Unió, de la manera de pensar o d'alguna... Sí, home, jo crec que hi ha un segment de població jove que aquestes formacions li trauen, no? Li trauen en la mesura que ofereixen el que els altres partits no ofereixen. El que passa que també és molt fàcil oferir gratuïtament, ja ho veurem, no? Perquè ara imaginem que algun d'aquests partits entra al Parlament de Catalunya, què farà el dia després? Independència? Molt bé, quan haguem d'aprovar una llei sobre salut pública, què farà? Independència. I quan parlem d'educació, què farà? Independència. I de medi ambient, independència. Clar, la política és quelcom bastant més ampli que aquests eslògans fàcils i simples. Jo sóc conscient que això ven. Ven perquè la gent està emprenyada, perquè la gent està desencantada de la política, i per tant aquests models de partit que pretenen anar contra el que hi ha, doncs són atractius. Ara bé, són atractius a la part que són absolutament irreals, i per tant jo crec que si es dona el cas que entra, la gent el dia després es donarà compte que haurà tirat el vot a la paperera, perquè aquests partits molt poc tindran que aportar en el si del Parlament de Catalunya. Creus que algú li poden robar algun vot de Convergència i Unió? Alguna gent que vota a Convergència? Jo crec que vot fidel de Convergència i Unió no, però sí que és veritat que hi ha un vot nacionalista i independentista que es vehicula sobre aquests partits. Bàsicament crec que és un vot d'Esquerra Republicana, però segurament algun vot se'ns escapa, seria injust que diguéssim que no. Ara espero que sigui el mínim possible, perquè espero que la gent sigui una mica responsable i tinguem dos dits de front i ens donem compte que el que ens importa, sobretot als joves, és tenir feina, poder emancipar-nos, poder tenir una bona prestació d'atur, poder tenir unes bones universitats i una bona formació. I això em sembla que aquests partits no ho proposen, simplement proposen un eslògan gratuït i fàcil que ho podria liderar un nano de P3, no? Per tant, espero que ens tregui el mínim vots possibles. I què vas pensar quan, per exemple, es va destapar un presumpte finançament irregular a Unió, o, per exemple, que Esclatòria, que ens toca més aquí de prop a Catalunya? Tu, com a jove que estàs començant la política, això no et fa creure en la política que és el que et fa seguir, no? I no desil·lusionar-te? Bueno, a mi això em fa seguir més, és a dir, em fa seguir en la mesura que ho hem de canviar. Si és així, s'ha de canviar. Primer de tot, presumptament. Això que quedi molt clar. Perquè vivim en un país on sembla que els jutges siguin els polítics i els mitjans, i els jutges el té el poder judicial, no? Si Montesquieu aixequés el cap i quan va dir allò de la divisió de poders veiés que aquí ja això de la divisió de poders no existeix i el que és el legislatiu fa de judicial, el de judicial fa d'executiu, això és un guirigall. Per tant, primer de tot, anem a veure què ha passat i deixem treballar la justícia. Si realment hi ha algun cas, que presumptament fa o diu que algú ha fet alguna cosa malament, soc el primer que demanaria el màxim de responsabilitats, dimissions i el que faci falta. Ara, siguem prudents i siguem conscients de que moltes vegades hi ha interessos polítics més enllà de la realitat, no? I és molt curiós, sobretot, que 3 setmanes, 2 setmanes d'unes eleccions ara comencin a aparèixer coses. A mi, si més no, això em fica la mosca al nas. I a més crec que la gent no és tonta, no? I ho veu.
i que el govern tripartit, la seva màxima obra que pot defensar a l'hora de demanar el vot és intentar acusar els altres, és que molt poques coses hauran fet quan han governat. Per tant, en aquest sentit, m'entristeix, em decep, però primer, deixem treballar la justícia, i dos, si realment algú ha fet alguna cosa malament, evidentment que s'assumeixin les responsabilitats i les penalitzacions que siguin necessàries. Quin és el perfil de jove que s'afili a Unió de Joves? Molt ampli, la veritat és que molt ampli. Sí, i a més a priori som un partit que hem estat molt estigmatitzat sobre una base que jo crec que per ignorància a vegades ens etiqueten, que és allò, sou els joves catòlics. Mira, jo personalment no ho soc. Per tant, i tinc la sort de ser el secretari general, per tant crec que puc dir i puc representar bastant bé la meva entitat. Respectem molt, atenció, les coses com siguin la concepció cristiana i demòcrata cristiana, només faltaria, però vull dir, és un perfil molt ampli. Jove que bàsicament entén que la política és una eina de servei al país i que no és radical ni que pinta parets. És a dir, a nosaltres no ens agrada pintar parets, no ens agrada agafar masses pancartes, quan fa falta ho fem, però no creiem que sigui la fórmula i entenem que la forma de fer política és seguint els mitjans convencionals, intentant fer de lobby dintre del partit, intentant aconseguir representació parlamentària, intentant fer veure i ensenyar als joves que hi ha unes joventuts que la seva prioritat no és pintar banderetes a les parets, sinó que és dir, escolteu, anem a fer que la universitat estigui bé, anem a fer que parlem anglès, perquè sabeu que vivim en un país on aquí ningú parla anglès, i en canvi a la resta d'Europa tothom ho fa, i per tant jo crec que el jove que té interès en això, que creu que Catalunya ha de millorar, que la seva gent ha d'estar més formada i que ha de ser més competitiva en general, a Unió de Joves trobarà el seu lloc, i crec que és la majoria dels joves catalans. Perquè sembla que les relacions d'Unió de Joves amb les joventuts nacionalistes de Catalunya s'enforteix. Sí, s'enforteix, jo crec que d'entrar per un tema conjuntural. Ens trobem a les portes d'unes eleccions que són claus, bàsiques, essencials per Convergència i Unió, i hem de tenir la màquina preparada. I en aquesta màquina hi ha la joventut nacionalista i en aquesta màquina hi està la Unió de Joves. Per tant, jo crec que seria un greu error que no ens plantegéssim treballar junts. Estem treballant junts, evidentment s'han generat bones sinergies, jo personalment tinc molt bona relació amb el president de les Joventuts Nacionalistes, igual que la té el president d'Unió de Joves, Ivan Rabassa, i per tant, en aquest sentit, jo crec que és un bon pas i a més a nivell electoral és quelcom molt necessari. Per què vols ser diputat en Roger Montañola? Home, doncs vols ser diputat? Això m'agrada aquesta pregunta perquè ja me l'han fet diverses vegades, perquè a Catalunya hi ha 2 milions de joves. Per tant, vol dir que el 30% de la població catalana és jove i en canvi diputats que representin els joves a dia d'avui, 0. Per tant, només per això crec que és absolutament imprescindible que els joves tinguem una veu al Parlament. Ja no més enllà dels partits, perquè fixa't que tenim un avantatge amb això, que és que els partits actuals, les joventuts, ens coneixem i tenim bona relació i per tant tenim ganes de treballar, perquè ser d'esquerres, de dretes, catalanista o espanyolista, els problemes dels joves són els mateixos, ho sabem. Ens costa molt trobar feina, els nostres contractes són molt precaris, si és que tenim contracte. Marxar de casa s'ha convertit en una utopia. La qualitat de les universitats, permetem-la que la posem una mica en dubte. Per tant, necessitem que hi hagi joves a tots els partits, a més, que facin de lobby al Parlament i que puguin aconseguir que al cap i a la fi aquests problemes que tenim es solucionin. I això només es soluciona, ens agradi o no, mitjançant la política. Per tant, en aquesta línia, aquesta és la raó principal per representar els joves i per defensar els nostres interessos. Doncs a veure si aconsegueix 35 i pots entrar al Parlament. Espero que així sigui. Com et defineixes? Ets independentista, sobiranista? No, jo sóc una persona nacionalista que sempre he dit que si hi ha un referèndum en el meu país, cosa que crec que ara no és el moment, votaria que sí, i per tant crec que amb això està tot dit. Ara bé, principalment em defineixo com en un perfil cristiano-demòcrata, que pels que no ens entenguin és la trobada entre la concepció liberal de l'economia i la concepció socialdemòcrata, és a dir, aquella que respecta moltíssim els drets dels treballadors però que a la vegada no perjudica el mercat, i crec que aquí és on ens definim nosaltres. Bàsicament aquests dos eixos, un, nacionalisme català, perquè creiem que el nostre punt de treball i la nostra força és a Catalunya, i més enllà d'això, doncs, amb aquesta concepció de l'economia social de mercat que es diu, no? És a dir, amb el mercat, però sense oblidar la gent, però mai només amb el mercat ni només amb els treballadors en essència, no? Jo crec que Unió encarna aquest paper i a més estic encantat de poder-lo defensar i m'hi sento còmode, no? Per tant, i un tercer punt que no hem dit que és europeisme, no?
hem de mirar cap a Europa. Hem de tenir en compte que la nostra capital ja no és Madrid, la nostra capital és Brussel·les, i per tant, en la mesura que això amb els anys vagi avançant, els joves hem de ser molt conscients de que les fronteres del nostre país no són a Galícia i a les Canàries, sinó que són a Finlàndia, a Romania i a Portugal. I per acabar, tens algun projecte encetat a part de la política, que estàs de secretari general d'Unió, de Joves d'Unió, algun projecte més que estiguis fent paral·lelament? Bueno, jo he muntat un negoci que de moment genera bastantes més pèrdues que ingressos, però en qualsevol cas és un projecte, crec que d'emprenedoria, que he tirat endavant amb un amic i que té la voluntat de tirar endavant. Per dues raons. La primera, perquè realment crec que és necessari. És molt difícil per un jove emprenedor trobar les ajudes i el recolzament del govern. Això també és un problema que crec que tenim, perquè hem criminalitzat molt el concepte empresa aquests últims anys, quan l'empresa al cap i a la fi és la millor política social que existeix, i per tant el projecte va en aquesta línia. És una empresa d'internet que es diu Facilink.com i el que pretén és ficar en contacte a proveïdors i a clients i a professionals, perquè ens entenguem, si un necessita pintar la seva casa, ens fica allà gratuïtament el que necessita i els pintors i els professionals es fiquen en contacte amb ells. Per tant, generem oferta-demanda i tothom se'n beneficia. Doncs totalment un jove emprenedor. També. Doncs ja hem acabat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per tot i molta sort, i esperem que sí que aconsegueixi Convergència 35 diputats perquè tu puguis ser Parlament. I si és així, us convidaré una cervesa a tots. Moltes gràcies. A vosaltres. Doncs ja hem acabat aquesta entrevista per avui. A vosaltres us espero la setmana que ve, que tindrem Anna Simó d'Esquerra Republicana de Catalunya. Fins dilluns.